cada festa, respectant l'entorn i els costums de cada poble, ens agrada. Des de la primera revetlla d'estiu de Sant Carrió fins a la darrera, la del Benmà de Bisalem. Per tot hi ha trull. A Galgaida, a la Pobla, a Andratx, ens agrada. La patrona Pollença, el Firo de Solla, ens agrada. I aquella gent d'Ares que pega el dimoni banya verd de Montuïri i el ball del Cossiers a Consell per Sant Bartomeu, ens agraden. I quan es commemora el desembarcament del rei Jaume Calvián, Les fires i festes de Muro, de Pòrtol, de Santa Maria. Campos, Artà, Puigpunyent, Galilea, Lloseta, Viniali, ens agraden. Les festes de Sant Antoni i el dijous Bodinca i el Cossa de Faderins. Per la gent rebel·lera. No? Per la gent rebel·lera i molt més, Mallorca m'agrada. Quin desastre, eh?